L'Ajuntament ha anunciat les primeres mesures per fer front a l'impacte de la crisi per la Covid-19. Les primeres afecten a la modificació del calendari fiscal de l'exercici 2020. Els padrons de l'impost sobre els vehicles de tracció mecànica, els guals i els caixers s'ajornaran fins al 30 de juny, amb un període de 4 mesos en lloc de 2. El càrrec domicilitzat dels rebuts es farà el 15 de maig de 2020, un mes més tard del previst. Pel que fa al cens de l'ocupació de la via pública de cadires i taules, s'ha proposat la suspensió del seu cobrament. Donades les mesures de confinament, els comerços ja no ocupen ni fan ús de les mateixes vies. Tal com ha esmenat la regidora d'Hisenda, esta mesura allibera temporalment de càrregues econòmiques al teixit comercial. L'impost sobre béns immobles urbans i rurals, així com de FEM, es podran pagar des de l'1 de juliol fins al 31 d'octubre de 2020. D'esta manera, s'ajorna un mes i es dona més marge de temps per a fer els pagaments. El càrrec bancari es farà el 5 de setembre. L'impost sobre les activitats econòmiques es podrà pagar des de l'1 de setembre fins al 30 de novembre de 2020, això pel que fa al període de cobrament voluntari. El càrrec domicilitzat dels rebuts es farà el 5 de novembre.